volen ficar més cullerada dintre el joc. També te trobes que també hi ha la part contrària, que a vegades te trobes en jugadors novells que estan com més prohibits i llavors en aquests tipus de jocs on tu hi has de ficar molta cullerada a vegades se senten com una mica descol·locats. Això també pot passar i jo crec que per això es diu, perquè aquests tipus de jocs requereixen un cert múscul d'improvisació, fins i tot per part del jugador, perquè com que té poder de decisió dintre l'escena, dintre la ficció, doncs necessites una miqueta de posar-hi cullerada. En canvi, aquests jocs més de tall clàssic, diguem, és més el director de joc qui munta l'escena, qui empenya els jugadors a fer coses i els hi posa ben mastegats davant de la cara perquè ells tirin els daus i reaccionin. En canvi, aquests altres jocs, no, aquests altres jocs és digueu-me vosaltres què podeu fer i és el director de joc que reaccionarà. Això és molt amb Apocalipsi World passa molt. O amb Sistema Solar passa moltíssim. El Sistema Solar, una de les coses que és interessant és el que se'n diuen les claus. Les claus és la manera de jugar, la manera de guanyar punts d'experiència. Tu defineixes com el teu personatge guanya experiència. Tu tens la clau, jo què sé, la clau de l'esgrimista. Llavors et diu, guanyaràs un PX cada vegada que reptis algú a fer un duel. Guanyaràs 3 PX cada vegada que guanyis algú en un duel. I guanyaràs 5 PX cada vegada que perdis un duel. M'explico? Aquest paio estarà ratant duels a tothom. Tot que se li posi per davant que tingui una excusa, rataran un duel. Per tant, és el jugador qui li està dient al director de joc posa tios que pugui reptar-los perquè jo vull guanyar experiència. No guanya experiència matant monstres, a mi no m'importa, em passen molts per allà, no és igual, jo vull fer un duel amb aquell. M'explico? Per tant, aquests tipus de jocs els jugadors són molt proactius. I per tant, has de fer aventures i el director de joc és el que té feina durant la partida, no tant de preparació de la partida. Per això dèiem que aquests jocs d'aquesta nova onada intenten treure feina de prepartida. Precisament per donar més hores de joc amb xitxa. I si tinguéssiu, ara ja somiar per somiar, quin és el joc que us agradaria traure independentment de tot, de llicències, de... Jo et puc dir el que a mi m'agradaria treure, no com a editorial, sinó el que a mi m'agradaria que aquí tragués, diguem, com a persona, com a jugador. A mi, el meu joc preferit és Rifts, de Palladium Books. Aquest és el meu joc preferit. Que no té res a veure amb les línies Maki, és un joc que va treure el 1990, totalment clàssic, és un kitchen sink que se diu, no sé si heu sentit a parlar. Sí, jo el conec. És tot val. Una pica de cuina, diuen els anglesos, que és allà i cap tot. O sigui, jugues amb dracs, amb cibernètica, amb màgia, amb psiònica, amb armadures del poder, amb soldats, amb dinosaures, i és tot. A mi m'agrada molt aquest joc. Vés a saber si algun dia, dintre la línia Corpus, perquè crec que Rifts sí que va crear una manera de... Va ser, en els 90 va ser, em sembla que el tercer joc més venut. O sigui, Palladium Books estava la tercera companyia més important de jocs de rol, després de TCR i de White Wolf. Darrere White Wolf i darrere TCR hi havia Palladium Books. Sí, no, que a part cada mes traien un suplement de... Van quedant pel Worldbook 30 i alguna. Van pel Worldbook 30 i alguna. I porten, em sembla que la companyia aquest any fa 33 anys. Del mateix joc, ara mateix segurament és el joc amb la mateixa edició. De fet van treure una edició nova, que és l'Ultimate, que van fer 4 canvis. És el joc segurament amb el bagatge editorial més llarg del món. I llavors potser com a Mac Edicions, això potser el meu company a Mac Edició, en Mateu, potser diferiria amb això, però potser com a Mac Edicions el Burning Wing. No sé si heu sentit parlar. El Mouseward. El Mouseward, el que és el pare del Mouseward i del Torchbearer, doncs el que és el pare del
Mousepad és el Book. Aquest per mi també és un del top 5, diguem, de jocs de rol, dels millors jocs de rol que hi ha al mercat. Per mi és un dels més complets i que pots fer... Perquè és difícil, ara que ho comentaves, és difícil arribar a un acord en el tema de les línies? Perquè veig que... No, ens posem fàcilment d'acord, sí. Sobretot té molt a veure que coincidim molt en els gustos. Coincidim bastant. I després té molt a veure amb la passió que hi posem a l'hora de defensar un joc. És a dir, si un de nosaltres diu aquest és brutal, doncs el provem i ens acaba agradant. No ens costa massa posar-nos d'acord. No heu pensat en fer vosaltres algun joc de rol en totes aquestes coses que us agraden a un i a un altre i fer-lo vosaltres i editar-lo vosaltres? Sí, bueno, la idea original era treure el joc de rol del còmic El Dos Espades, el de Dues Espases, que de fet l'editorial es va fundar, no sé si ho heu vist, es va fundar el 2006, amb la idea